L'entrevista amb alcaldesses i alcaldes de Terres de l'Ebre i Maestrat. Bon dia, seguim amb les entrevistes i anem a parlar avui de com ha anat la legislatura, de com es preveuen estos pròxims 4 anys ja amb l'alcalde d'Alcanar, amb Joan Roig, que el tenim ja aquí en nosaltres a l'estudi, i és un plaer, Joan, benvingut. Moltíssimes gràcies, Lídia, i felicitats per aquestes noves instal·lacions que són meravelloses aquí a U Ràdio. Molt content de veure que esteu renovant, que teniu totes les energies per a continuar fent bona ràdio aquí al nostre territori. Per tant, enhorabona. Pues moltes gràcies. Diuen que els vídeos van matar les teles i no sé què, però la ràdio continua sobrevivint i nosaltres intentarem seguir en aquesta vocació que tenim i en este servei. I si pot ser posar la ràdio al dia, millor que millor. Ara, que al Canà també s'han posat moltes coses al dia i això és una de les qüestions que m'agradaria molt comentar. Ara, si et sembla, primer comencem per allò que no ha anat tan bé, perquè ha sigut, Joan, una legislatura difícil i jo crec que per Alcanar doble difícil. Exacte, han sigut 4 anys molt complicats, plens de contingències sobrevingudes. Vam començar el 2019 el mandat, el 2020 ja va entrar la Covid, ja veníem del 2018 en els aiguats torrencials, ens va vindre el Glòria, després els aiguats torrencials del 2021 i ara esta crisi econòmica i financera, no? Per tant, un mandat ple de dificultats, però al final governar també és fer front a les adversitats, no? I mirar de desplegar el teu pla de govern tot i aquestes adversitats. És el que hem intentat fer aquests 4 anys. I com ha anat la cosa? Perquè normalment quan s'arriba en aquest moment, no, se troben una mica de balanços, percentatges. Heu pogut fer la gran part de les coses que volíeu? Sí, ens han desposseït d'un temps molt valuós per a nosaltres, que és imprescindible, diguem-ne, és la variable independent imprescindible per a poder desplegar el pla de govern, el temps. Tens 4 anys, la legislatura normal dura 4 anys i nosaltres hem tingut una legislatura efectiva d'un any. Tot i això, acabarem desplegant les obres més importants, les inversions més importants del nostre pla de govern. I penso que això és una cosa que s'ha de ficar en valor, no? Que ens agrada molt subratllar. És a dir, ha sigut un treball molt intens, en molt poc temps, per a fer la mateixa feina que la resta d'ajuntaments en un temps molt més reduït. Escolta, ara que parlava jo de renovació, és d'envejar este superauditori que acabo d'inaugurar. Ara fa pocs dies fem acte també de presència a la inauguració, l'equipament és increïble, a més tot el contingut que li doneu, perquè al final és per a això. No? I deia inclús el president Aragonès que això situa Alcanar en un referent de la cultura, gràcies a aquest equipament es permet tot, no? I en aquest sentit també anava el teu discurs a banda de l'homenatge, no? Del nom que té l'auditori. La veritat és que està tot molt ben pensat i suposo que per a Batros un orgull. I tant. Fixa't, Lídia, aquest auditori el que fa és tancar el cercle d'equipaments i de serveis que hem anat implementant al llarg dels últims anys al Canà. No només és l'auditori José Antonio Vallsubirats, evidentment una obra crucial, no? En l'àmbit cultural al nostre poble tenim les 2 biblioteques, Trinitari i Fabregat, la de les Cases i la del Canà, l'ampliació de la biblioteca que també estem projectant al mandat. Tenim l'Escola de Música transformada en conservatori, que la veurem també en el proper mandat. Tenim el Casal Cívic Trinitari Bel, Casal Cívic i Comunitari, el complex esportiu de la Fanecada, el nou mercat, l'Obert dels Josepets. Tanquem este cercle d'equipaments que ens situen a l'avantguarda dels pobles de la demarcació de Tarragona en més i millors equipaments, culminant esta tasca en l'Auditori José Antonio Vallsubirats, que és la pedra angular de la cultura del nostre municipi i que serà un equipament no només de territori sinó de país. I a més, aquí hem de parlar de 2 esferes diferents, no? L'esfera material és un equipament de 3 milions d'euros en totes les prestacions tècniques més avantguardistes, no? I el tema de l'esfera simbòlica, que és que hem elevat esta obra en un moment molt complicat, també emmirallant-nos en la resiliència del nostre municipi davant de les adversitats, sobretot de les catàstrofes naturals i del Covid. Recordo el dia dels aiguats en què se'n va anar tot per davant a les cases. Ara que parlaves de les situacions d'emergència a nivell de medi ambient i climàtic, que vas fer unes reflexions molt interessants al voltant de com el nostre territori concret, no, és com aquell que diu el punt zero, és a un pas a tot últimament, i davant d'aquí comentaves, no, la necessitat que hi ha de ser-ne conscients, d'implementar diversos plans, perquè la veritat és que se descontrola la situació i passa factura a tothom, no? Sí, de fet,
ja ho hem comprovat, això és contrastable. Uh-huh. No? Fixeu-vos en la, en la gran nevada que va haver a la zona alta de les Terres de l'Ebre, en els aiguats del Canà, els dos aiguats del Canà, els incendis que hem tingut també aquí a les Terres de l'Ebre, molt importants. Tot això ens doncs, situa a la zona zero del canvi climàtic. Per això és important que les administracions, sobretot les supramunicipals, que són qui tenen els recursos, perquè al final els ajuntaments mitjans i menudets no podem fer res contra això, ens haurem de conjurar per a veure com plantem cara a tot aquest canvi climàtic que ens situa en una situació doncs, complexa. Uh-huh. Anem una mica més a Joan Roig, més que alcalde, Joan Roig com a persona, perquè, clar, evidentment ho has viscut doncs, bueno, d'una manera molt, molt implicat, ha sigut moments complicats, però suposo que tot això també té la seva part bona. T'imaginaves, Joan, perquè ja fa anys que ets alcalde, ja fa temps que estàs posat en la política, com aniria tot? Ho dic en el sentit d'arribar a l'alcaldia d'Alcanar, capitanejar, no?, el barco del poble, en tot l'equip, a més en majoria absoluta, si fas una mica la vista enrere, dius, escolta, més que han passat tantes coses, t'ho imaginaves, Joan, quan eres menuts dies, jo volia ser alcalde o què? No havia pensat explícitament vull ser alcalde, però sí que és cert que sempre m'ha agradat la cosa pública, he estat sempre implicat en el teixit associatiu del municipi, sempre he tingut vocació de servei i al final sembla que era com un camí natural, no? Uh-huh. Que ha de seguir una persona que li agrada servir als demés. No? Això és el que m'ha passat. De totes maneres, fixa't que també vam superar un repte molt important, que era el canvi d'alcaldia en Alfons Montserrat, un alcalde d'Esquerra Republicana, que quan pràcticament al territori no hi havia ajuntaments d'Esquerra, ell ja estava governant en el seu equip i després va aconseguir una majoria absoluta que no havia passat mai al municipi. Nosaltres la vam superar i ara la intenció, l'objectiu no, és mantenir-la, per el que et dic, no? Perquè necessitem temps, només demanem temps. No? Jo penso que aquestes eleccions municipals han d'anar d'això, no? Demanem temps, este temps que ens ha desposseït doncs els aiguats i el Covid. No m'ho hagués imaginat mai, les previsions vitals no, d'una persona, almenys en la meua, jo sóc fisioterapeuta de professió, ara estic acabant també la carrera de ciències socials, però m'havia sempre dedicat al món de la salut, m'apassionava, m'apassiona, i bueno, espero que en un futur hi pugui tornar, i l'experiència que he viscut com a alcalde d'Alcanar és irrepetible, és inolvidable, perquè fixa't que al final acaba servint a la teua gent des d'un lloc de màxima responsabilitat com és el govern municipal. Això és una cosa inolvidable, nosaltres no ho agrairem mai. Per tant, jo, la primera sensació que tinc, el primer sentiment que tinc quan s'acaba este mandat és d'agraïment per haver pogut viure aquesta experiència al costat de la gent que aprecio, que és l'equip de govern que m'ha estat aquests 4 anys. No? Uh-huh, molt bé, i ara, per cert, he vist que ja tens el nou equip, en part renovat, en part molta gent que també no? Sí. Continuarà aquesta carrera de fons que està al capdavant, i suposo que content, i a més també de veure que hi ha gent jove que s'implica, que això de vegades costa, no? Perquè tenim la política com una mica mal vista de vegades, i a lo millor posar-s'hi i significar-se costa, però en este cas veig que no ha sigut molt difícil, no? Nosaltres en aquest sentit ens sentim molt reconfortats i molt satisfets. Hem treballat les llistes des de fa temps, mai des de la improvisació, sempre des de la coherència, i no hem tingut en absolut cap problema per a poder articular les llistes electorals. Uh-huh. Escolto, no? Partits de l'oposició del nostre municipi o d'altres municipis que han tingut dificultats per articular aquestes llistes, perquè ara posar-se en política, diguem-ne que és un esport d'alt risc, no? En altres no han tingut cap problema, de fet han fet una llista no només dels 13 titulars, sinó que tenim 21 persones, a més sumant els suplents, i que en la llista de suplents podríem perfectament governar el municipi. I a més, aquesta és la nostra competència, diguem-ne, diferencial, este factor diferencial, que és el que hem d'explicar als partits polítics per a facilitar a les persones després anar a votar. Quina és la nostra competència diferencial? Una de les principals, la nostra llista electoral. Uh-huh. Al final, nosaltres podem fer un exercici de vinculació de les persones que estan a la llista electoral i de les potencials àrees de gestió que pot tindre l'Ajuntament. Per exemple, tenim un arquitecte per a poder elaborar, desplegar el pla general urbanístic o poder projectar totes les obres importants a nivell urbanístic que volem implementar el proper mandat. Un economista en màster en gestió i fiscalització i control financer per a fer front a tots els reptes econòmics que hem tingut arran dels aiguats, del cas Turoff, del cas Sorea i de la crisi econòmica i financera que estem tenint.
una persona que és assessora del Departament d'Educació en termes de, en l'àmbit de l'educació, no? Que ha estat molts anys professor de primària, una persona que és graduada també en Ciències de l'Activitat Física i que és coordinador del CEM de la Fanecada, del nostre complex esportiu, per a també superar pues, o assolir tots els objectius en l'àmbit dels esports. Aquesta és la nostra competència diferencial. Sempre ho hem entès així, aquest és el model de llistes d'Esquerra Republicana i entenem que la gent ho ha valorat per aquestes majories absolutes que tenim al nostre municipi i així ho continuarem fent. Penso, des de la màxima humilitat, però també des de tota la convicció, que cap altre partit polític pot fer això, pot fer aquest exercici de vinculació de les persones que van a la llista en les possibles àrees d'atenció. I això és perquè les llistes no s'han de fer des de la improvisació, sinó des de la coherència, no? I en molt de temps. S'ha anat pensant, no?, una mica els perfils i en pot encaixar. No ho entenem d'una altra manera. I entenem que tots els partits polítics haurien de fer el mateix. Persones que estan capacitades per la seva experiència professional o per la seva trajectòria laboral per a gestionar àrees de pes, de calat, en un municipi de 10.000 habitants, que ha tingut molts de problemes els últims 4 anys. Déu-n'hi-do, com ha anat creixent i ascendent el canal en aquest cas. Alguna espineta que s'hagi quedat d'esta legislatura i que digues, escolta, tinc ganes de continuar perquè això m'agradaria que d'alguna manera, entre cometes, passés per mi. Pues mira, Lídia, una de les més importants és el sector codonyers, que l'haguéssim acabat d'impulsar si no haguéssim tingut el problema de la pandèmia després dels aiguats, per un tema de recursos econòmics i d'aparell administratiu. Fixa't que tots els serveis tècnics de l'Ajuntament, els serveis administratius, han estat pràcticament 2 anys gestionant subvencions i gestionant desperfectes, despeses dels aiguats del 2018 i del 2021. Si haguéssim tingut els nostres equips tècnics desvinculats d'aquesta responsabilitat, el sector codonyers ja estaria fet. I aquesta és l'espineta que m'ha quedat clavada i que jo espero acabar de desplegar, no? És a dir, el sector codonyers, que és un dels compromisos electorals que venim portant des de fa molts anys, ara estem més adelantats que mai, diguem-ne, en el circuit administratiu. Fan falta, hem aprovat el projecte d'urbanització, fa falta les expropiacions i la licitació, la signatura del contracte de l'empresa i entrem a urbanitzar. Per tant, en uns mesos ho tindrem fet. Per tant, mos ha anat molt justet i això sí que m'agradaria, és el que demano jo, no? Poder acabar de desplegar aquest projecte, pues, que serà un punt d'inflexió al nostre municipi en quant a infraestructures, no? I mobilitat. Molt bé. La veritat és que el tema urbanístic sempre pot ser, no?, és un dels més farragosos i dels que costa molt més, complicat. Però bueno, s'ha de passar per aquí i se necessita, no?, pues, per tindre tot el poble bueno, pues, adequat, bonic i amb tots els serveis que mereixen els veïns i veïnes. A banda d'això, parlàvem d'aquestes qüestions més a nivell d'urbanisme i així en general, m'agradaria també incidir una mica en el turisme, perquè també ha sigut un tema que heu estat treballant molt, recordo en entrevistes ja fa anys, en el pla que s'anava desenvolupant, amb, per exemple, Jordi Montfort, que ens ho explicava, no? Tot un desplegament de cara pues, a captar més gent, este turisme familiar que caracteritza la nostra zona, i en aquest sentit també s'ha vist una millora, s'ha vist que s'ha anat a més? Sí, efectivament, i això d'alguna forma desactiva aquests missatges que a vegades sentim als municipis, no? És que el municipi no creix, és que el canal no s'ha fet res. Estem igual que fa 20 anys. Jo, quan sento aquests missatges, que a mi me sembla que és allò de simplificar la complexitat, no? Que és el mateix que el populisme polític, no? Reduir tot a l'absurd. Com que el canal no creix? El canal actualment estem rossant els 10.000 habitants, hem pujat quasi 400 habitants en 4 anys. És una dada que penso que desarticula tot aquest tipus de discursos. No? Uh-huh. El Canà ha crescut en equipaments, repeteixo, està a l'avantguarda dels serveis i equipaments, no de les Terres de l'Ebre, sinó de la demarcació de Tarragona. En l'àmbit del turisme estem ara mateix, i en la gastronomia situats també a l'avantguarda a nivell de país. És que cada cap de setmana, i entre setmana, perquè hem aconseguit desestacionalitzar el turisme, gràcies en part, evidentment, a l'esforç col·lectiu de totes les persones del municipi i també a les infraestructures. L'Albert dels Josepets és un gran exemple. Ara mateix, al Canà, les cases del Canà, al Canà Platja, ens trobem amb persones que venen de l'altra punta de Catalunya a dinar al municipi i altres persones que venen de tota Europa a quedar-se aquí. S'han reproduït exponencialment els habitatges d'ús turístic. Estan reproduint també les places hoteleres. Hem vist la reforma del Monte Carlo, la reforma del càmping Alfax, ara properament anunciarem també la reforma important d'un hotel molt emblemàtic d'aquí de la zona del Canà Platja, tombarem la Plató,
per a convertir-la en una zona verda, és a dir, reformularem tota la zona del Canaplatja, també farem les obres noves de l'antiga Nacional 340 per a convertir-la en una via urbana, en carril bici i accés sobretot per als vianants, el Canà creix, i això és una cosa que és fàcilment contrastable, és el que diem, no? Per tant, molt contents. Jo penso que està, el poble està progressant i les dades ho confirmen, no? Corroboren. Molt bé. Anar adaptant-ho i fer-ho tot més amable, no? De cara a este turisme. Ho tenim claríssim. Fixa't que també tenim una iniciativa que hem implementat este mandat, que és la circulació, diguem, hem limitat molt la circulació de vehicles al nucli antic o al nucli de les cases del Canà, perquè veiem que hi havia aquest creixement exponencial del turisme i, per tant, s'havia de fer una via, un nucli més amable, sobretot per als vianants. No? Uh-huh. El tema dels vehicles, pels patinets i les bicicletes, deixar-lo, diguem-ne, en un segon pla, sobretot al nucli uh-huh. antic de les cases, no? Que hi ha molta gent als mesos de juliol, agost. Molt bé. Anem ara també a un dels motors econòmics del Canà, que és el món agrícola i especialment els cítrics, que ho han tingut difícil, ho tenen difícil i en som conscients perquè des de l'administració ho ha reivindicat administracions molt més grans i fins i tot a Europa. Pensem que són moltes persones els que s'hi dediquen i que malauradament se veuen afectats per les crisis de preu, per les competències d'altres països i a banda totes les plagues ja que no... Exacte. Que no ens podem oblidar. Tot això també, com ho intenteu gestionar des de l'Ajuntament? Jo entenc que el que diem, no? De vegades l'Ajuntament és la primera instància, però també té les mans més lligades, però suposo que anant a trucar a la porta, no? Dels demés. Aquí hi ha dues coses. La primera, com tu dius, Lídia, molt bé, és anant a trucar a la porta de les altres administracions i hem de ser honestos en nosaltres mateixos. Un Ajuntament no pot fer variar els preus del cítric de l'art mediterrani. Això ho hem de tindre clar, no? I hem de ser humils en aquest sentit. Podem fer les reivindicacions que vulguem, però no, nosaltres no canviarem tot el bloc de preus i de mercat, no només de l'art mediterrani, sinó de tota Europa. No? Això respon a sinergies que van molt més enllà de les competències municipals. Ja ho vam comprovar al Parlament Europeu. Jo vaig fer una intervenció al Parlament Europeu exposant quins perills hi havia per a l'agricultura, no només del Canà, sinó de l'art mediterrani, en aquests tractaments de lliure comerç, que el que fan és que hi hagi un dumping social, laboral i econòmic. Si produir la taronja o la mandarina a altres països és molt més barat que aquí, doncs clar, el preu al final se veurà reduït. No? Llavors és una competència deslleial en un partit de futbol, per fer la metàfora, on les regles del joc per un equip són diferents que per les altres, per tant tenim totes les de perdre. En aquest sentit fem aquestes reivindicacions i en l'altre sentit el que fem és, des de l'Ajuntament, això sí que tenim capacitat, és formar, és continuar les jornades tècniques, és fer un assessorament i un seguiment continuat a tots els nostres pagesos i pageses per a que les coses del dia a dia puguen anar millorant. No? Uh-huh. I a partir d'aquí, com a Ajuntament, de la mà de les altres administracions, la Generalitat, el Ministeri i la Unió Europea, mirar de superar aquest escull que són els preus tan baixos que té la mandarina, no? Per al pagès. Després les mandarines, les taronges, se venen en un preu més alt, però el pagès cobra poc. Per tant, aquí hi ha un problema que hem de solucionar. Molt bé. I escolta'm, ara fa molt pocs dies també estaves a Ulldecona amb l'alcalde de Vinaròs i l'alcaldessa d'Ulldecona. Ho dic perquè és important també, no?, esta col·laboració entre municipis veïns i sobretot per un tema que aquí al nostre territori reivindiquem des de fa molt de temps, que és el transport públic i en especial el servei ferroviari, no? També una mica en aquest sentit, com ho valores també personalment, perquè al final la unió fa la força, no? I en coses així se demostren. Ho teníem clar des del principi, no és la primera reunió que fem, n'hem fet tres, i per sobre de les paraules estan els fets, i el que vam plantejar des del principi en l'alcalde Guillem Alsina i l'alcaldessa Núria Ventura és fer un front comú, actuar com una sola administració i anar fent les nostres demandes al Ministeri i a la Generalitat. Uh-huh. En aquest sentit ens ha anat molt bé, perquè vam desencallar les obres de la N238, que és la que puja de l'estació d'Alcanà a Ulldecona. Això és importantíssim per al municipi d'Alcanà, perquè era un punt negre on hi havia hagut molts accidents, i per tant també aquí tanquem el cercle d'accessos al nostre municipi, en l'àngol, la rotonda de les cases, i aquest accés de la N238. Per Ulldecona també és una carretera important, perquè vertebra, diguem-ne, tot el territori del Sénia i uneix encara més
cohesiona aquests tres pobles, Alcanar, Vinaròs, Ulldecona, i també pues, anem a, decidits a fer aquest pas, a aconseguir objectius importants en termes de transport públic, sobretot la línia ferroviària, que pues, ja saps, Lídia, aquí a Ulldecona hi ha molt poca freqüència segons en quins trajectes, i per tant això s'ha de millorar. No? Ja entenem que l'estació d'Ulldecona també és l'estació d'Alcanar i d'altres municipis que estan al voltant, i per tant anem tots a una i veiem diguem, aquestes reclamacions, aquestes reivindicacions des d'una perspectiva, des d'un prisma de territori, no només municipal. No? Si ens mirem l'Homelic, estem pràcticament abocats al fracàs, no? A la decadència. És mirar-ho des d'una perspectiva territorial per a poder aconseguir coses tan importants com la N238 o l'activació de les freqüències a Ulldecona, que jo estic seguríssim que serà una realitat. Uh-huh. Esperem que sí que es pugui avançar en aquesta línia, perquè si no, de vegades, moltes vegades se juga, no, en aquesta contradictorietat, perquè ens diuen deixeu els cotxes, aneu de manera que tot plegat sigui més sostenible, però tampoc no tenim els mitjans, no? I al final dius, a veure, com ho fem aquí a... És contradictori. A nostra terra. Exacte, és a dir, si hem de deixar els cotxes de banda, que ja estem tots disposats, jo penso que les noves generacions sobretot estan molt conscienciades en termes de canvi climàtic, necessitem transport públic, si no, no ho podem fer, està claríssim. I per tant s'han d'abocar recursos aquí a les Terres de l'Ebre. És una cosa que venim reclamant des de fa molt de temps i que volem deixar de ser, diguem-ne, la perifèria en termes d'ingressos econòmics o d'inversions, no? Uh-huh. Ho reivindiquem. I hem de sortir del victimisme, Lídia. Les Terres de l'Ebre ja no som aquell territori victimista que sempre estem demanant coses i no n'arribem mai, no. I hem de passar aquesta pantalla i al final hem de dir que som un territori amb moltes oportunitats i que ens mereixem el mateix que els altres, no? Punt, ja està. I per això doncs, ajuntaments com Ulldecona i Alcanar s'alien en altres ajuntaments d'altres comunitats autònomes per a poder arribar a aquests objectius. Molt bé. Anem arribant al final. Sí. Hi ha dues cosetes més. Una d'elles que m'agradaria conèixer, perquè tinc un company que quan està aquí en Natros m'ajuda en les entrevistes als alcaldes i té molta obsessió de saber els quilos d'asfalt que es tiren als municipis en aquest últim any de legislatura. Alcanar, com ho tenim això? Natros, en aquest sentit, el que hem fet ha sigut aquí, no hem tret, en aquest últim tram de demandat, no ha sigut més després dels aiguats del 2018 i del 2021, ho hem fet de forma progressiva, i fixa't que tenim molts de problemes perquè hi ha moltes infraestructures encara que s'han d'arreglar. Tenim molts accessos a finques agrícoles que no ens sortim. Pensa que el primer informe de despeses d'asfaltat de camins del 2018 va ser de 8 milions d'euros. És una animalada. Uh-huh. Això és una bestialitat. És impossible. És quasi un pressupost de... És el nostre pressupost, sí, municipal. Sí, és a dir, hauries de parar l'Ajuntament, això vol dir subministrament elèctric, no? Apagar les llums del poble, no fer res, que tota la gent estigués un any a casa sense fer cap tipus de despesa i pagar l'asfaltat de camins. Ens movem en aquests paràmetres. I el 2021 també 3 milions, 3 milions i mig d'euros, 4 milions, segons obres de millora o arranjament. Per tant, hem anat fent progressivament, hem anat arreglant camins i ja ens agradaria tindre molts de quilos i quilos d'asfalt per a poder asfaltar pues, tots els camins que fan falta. Sabem que ens ha desgastat políticament, ho entenem, perquè la gent és normal que quan no pot accedir a les seues finques o quan va pels camins i es troba un clot, pensa en l'alcalde, no? I digui, escolta'm, este alcalde no està fent la feina, però és que és impossible per a un poble com Alcanar tenir els camins en condicions després del que han passat. Ja ho farem, però necessitem més temps. Uh-huh. I bueno, ja per anar acabant, no sé si vols afegir alguna cosa més, però bueno, en principi això, 4 anys més, si tot va bé, amb un equip que et rodeja, del qual n'estàs molt orgullós. Si algun dia Joan Roig decideix deixar la política, fer un pas al costat, ja has dit que no et desvincularàs del tot perquè tens aquesta vocació de servei, però decideixes continuar la teva feina, serà en el món de la sanitat o serà en el món de la pedagogia, pel que dius, sí, que estudies? Sí, i al final també la política, com que vols entendre més coses de la societat, perquè el teu dia a dia va d'això, d'interpretar com se sent la gent, com funciona la societat en general, a mi me va obrir, diguem-ne, moltes inquietuds intel·lectuals i vaig acabar matriculant-me al grau de Ciències Socials i Elàstic acabant. I bé, doncs és una possibilitat. També m'agradaria explicar als més menuts i menudes totes les meues experiències en el món de la política i tot el que he après al grau de Ciències Socials, que és interessantíssim, és increïble, les coses que pots aprendre fent un grau d'aquestes característiques tan transversal i explicar-lo als altres, no? I això és una cosa que m'agradaria poder fer en un futur.
no descarto dedicar-me al món de la sanitat, jo tinc també la meva trajectòria, la meva plaça, no? Diguem-ne, al lloc on estava practicant la fisioteràpia abans, i bueno, ja ho decidirem quan tocarà. De moment, aquesta reflexió és la que tenim damunt la taula, sobretot amb moltes ganes i desitjos de poder continuar sent alcalde d'Alcanar per poder projectar tots els equipaments, serveis i infraestructures que tenim en ment i que no hem pogut fer, doncs, perquè tot este mandat ha sigut una mica complex i no hem tingut temps. Molt bé. I a més, per cert, un incís més, compaginant-ho en este cas en la presidència del Consell Comarcal, no? Mm-hmm. Que ha sigut això també. I també dona un bagatge i una perspectiva i una visió de comarca interessantíssima, no? Mm-hmm. Perquè jo no la tenia i em dedicava a la política. Imagina't també, doncs, les persones, que és el Consell Comarcal, que és un ens importantíssim a la nostra comarca, que fa que capilaritzen tots els recursos que arriben de Diputació i Generalitat a tots els municipis, sobretot als municipis més menuts i als municipis d'interior. Uh-huh. L'ajuda, no? Exacte. El territori, ens ha passat molt una cosa, que també hem dividit el territori perquè arribaven pocs recursos als municipis d'interior i als municipis petitets. I ara ho intentem fer de la forma més equitativa possible, no? I això també és una cosa que n'estic molt orgullós, exercint la presidència del Consell Comarcal, això d'entendre els municipis com a iguals, no? Uh-huh. Els municipis grans són grans, està clar, i tenen els seus recursos i tenen la seva idiosincràsia, però els menudets no els podem deixar de banda perquè també formen part del nostre territori i són una part molt important de casa nostra. Molt bé, i equilibrant la balança. Exacte. Molt bé, Joan Roig, alcalde d'Alcanar, un plaer que hagués passat pels nostres estudis, per Uràdio, que ens hagués explicat tota aquesta, bueno, experiència dins del món de la política, totes aquestes realitats d'Alcanar i tots aquests projectes que en molta il·lusió s'esperen poder continuar en aquests pròxims anys. Segurament això és una porta a poder continuar explicant moltes altres coses. T'ho agraïm i fins a la propera. Gràcies a tots, Lídia, una abraçada forta. Molt bé, bon dia. Bon dia. L'entrevista amb alcaldesses i alcaldes de Terres de l'Ebre i Maestrat.